Iniciem ja? Sí? Sí. Bon dia a tothom. Iniciarem la sessió aquesta de Constitució de la Corporació Municipal. Soc jo, Montserrat Ferrerons Pallach, secretària interventora d'aquest Ajuntament. Actuo en aquesta sessió en virtut del meu càrrec. L'objecte de la present sessió és procedir a la Constitució de la Corporació d'aquesta vila a la vista dels resultats que es van produir el passat dia 24 de maig de 2015, data de la celebració de les votacions per a la renovació de la totalitat dels membres de les corporacions locals. Previa citació del Departament de Governació i Relacions Institucionals de la Generalitat de Catalunya, mitjançant l'ordre GRI 149/2015 de 21 de maig, per la qual es fixa l'hora de la sessió de la Constitució de les Corporacions Municipals de Catalunya, publicada en el DOC 6.880 de 27 de maig de 2015 i en compliment del que disposa l'article 195 de la Llei Orgànica 5 de 1985 del règim electoral general, compareixen els regidors electes que relacionen a continuació. Mercè Esteve Pi, Joan Molina Molina, Laura Granados Berle, Maria Llauradó Forn, Jordi Montanya Serres, Jaume Olivella Riba, Josep Atsuara Soriano, Ramon Guaix Vinyes, Lourdes Grinyó Abad, Josep Arredondo Solís, Fernando Moya Cantarero, Margarita Camproví Vendrell, Sadurní Vendrell Massip, els quals constitueixen la totalitat dels 13 regidors electes amb l'objecte de celebrar la sessió pública extraordinària de Constitució de l'Ajuntament. A continuació, es procedeix a la Constitució d'aquest i de conformitat amb el que disposa la legislació electoral vigent, d'acord amb el següent ordre del dia. Constitució de la mesa d'edat, acreditació dels regidors electes davant de la mesa d'edat mitjançant la presentació de credencials expedida per la Junta Electoral de Sona i el DNI. Tercer, jurament o promesa del càrrec dels regidors mitjançant la fórmula legalment prevista d'acatament de la Constitució i a l'Estatut d'Autonomia de Catalunya. Quatre, declaració de Constitució de la Corporació. I cinc, elecció de l'alcalde del municipi. Per tant, procedirem a la Constitució de la mesa d'edat, que està formada pel regidor electe de major edat, el senyor Josep Asuara Soriano, que actuarà com a president, i el regidor electe de menor edat, el senyor Jaume Olivella Riba, que haurà de declarar oberta la sessió al president. Es declara oberta la sessió. Té la paraula la senyora secretària per donar lectura a les disposicions aplicables per a la Constitució de la Corporació. Els articles 195.3 i 195.4 de la Llei Orgànica 5 de 1985 de 19 de juny del règim electoral general diuen... El 195.3 diu: la mesa comprova les credencials presentades o acreditacions de la personalitat dels electes en base a les certificacions que l'Ajuntament ha rebut de la Junta Electoral de Sona que li han remès. I el 195.4, realitzada l'operació anterior, la mesa declararà constituïda la corporació si concorreixen la majoria absoluta dels consellers electes. En cas contrari, es celebrarà la sessió dos dies després, quedant constituïda la corporació qualsevol que fos el nombre de consellers presents. Llavors, els regidors electes presents, segons l'acte de la Junta Electoral, són els següents: Mercè Esteve Pi, Joan Molina Molina, Laura Granados Berle, Maria Llauradó Forn, Jordi Montanya Serres, Jaume Olivella Riba, Josep Atsuara Soriano, Ramon Guaix Vinyes, Lourdes Grinyó Abad, Josep Arredondo Solís, Fernando Moya Cantarero, Margarita Camproví Vendrell i Sadurní Vendrell Massip. Llavors, el president que... passa a fer la comprovació, que ja s'han comprovat les credencials i acreditar la personalitat. I llavors, els candidats electes, en compliment del que disposa el punt 7 de l'article 75 de la Llei 585, reguladora de les bases de règim local, han presentat la declaració sobre les causes de possibles incompatibilitats de qualsevol activitat que els proporcioni o pugui proporcionar ingressos econòmics, així com la declaració dels seus béns patrimonials. Convido els regidors electes presents a que es manifestin en el cas que des de l'última declaració produïda aquests últims dies sobre causes d'incompatibilitat s'hagi produït una causa d'incompatibilitat sobrevinguda de les previstes a l'article 177 i 178 de la Llei 5.985 de 19 de juny del règim electoral general. Si algú té alguna cosa que dir, ningú? Doncs passem al punt 3. Jurament i promesa del càrrec dels regidors. D'acord amb el que disposa el punt 8 de l'article 108 de la Llei Orgànica 5 de 1985 de 19 de juny del règim electoral general, en el moment de la presa de possessió i per adquirir la plena condició de càrrec de regidors, el candidat electe han de jurar o prometre acatament a la Constitució i a l'Estatut d'Autonomia de Catalunya. Perdona, és que si no pares el teu, ell no se sent. Vale. Bé, se'm sent ara, sí? Que doni lectura a la secretària de la fórmula de jurament.
D'acord amb el que disposen els articles 18 del Real Decret Legislatiu 781 de 1986 de 18 d'abril, l'article 42 del Reglament d'Organització, Funcionament i Règim Jurídic de les Entitats Locals i l'article 1 del Real Decret 707 de 1979 de 5 d'abril, perquè s'estableix la fórmula de jurament o promesa per a la presa de possessió dels càrrecs o funcions públics, es formula la següent pregunta. Jureu o prometeu per la vostra consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de Begues amb lleialtat al rei i respectar i fer respectar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya? Senyora Mercè Esteve i Pi, ho jureu o prometeu? Per imperatiu legal, prometo. Senyor Joan Molina i Molina, ho jureu o prometeu? Per imperatiu legal, prometo. Senyora Laura Granados i Berle, ho jureu o prometeu? Per imperatiu legal, prometo. Senyor Jordi Montanya i Serrés, ho jureu o prometeu? Laura. Per imperatiu legal, prometo. Senyor Jaume Olivella i Riba, ho jureu o prometeu? No ho feu, perdoneu, esteu al tanto del... La llum és la que diu si està encès o apagat, és que si no, no se sentirà després en la gravació. T'has deixat la Maria. La Maria. Ara abans. Perdó, senyora Maria Llaurador i Forn, ho jureu o prometeu? Per imperatiu legal, ho prometo. El Jordi Montanya. Ja. Jaume Oliver arriba. Prometo per imperatiu legal. No el tanca, és que no el tanca. És que és igual. Aquest és el president. Sí. Se sent igual a... Val. Senyor Josep Atsuara i Soriano, ho jureu o prometeu? Per imperatiu legal, prometo. Senyor Ramon Guasch Vinyes, ho jureu o prometeu? Per imperatiu legal, prometo. Senyora Lourdes Grinyó Abad, ho jureu o prometeu? Prometo per imperatiu legal. Senyora Josefa Redondo Solís, ho jureu o prometeu? Ho prometo per convicció. Senyor Fernando Moya Cantarero, ho jureu o prometeu? Per convicció, ho prometo. Senyora Margarida Camproví i Vendrell, ho jureu o prometeu? Ho prometo per imperatiu legal. Senyor Sadurní Vendrell Massip, ho jureu o prometeu? Prometo per imperatiu legal. Declaro constituïda la corporació en concórrer la majoria absoluta dels regidors electes, que són tots els regidors electes proclamats, que han acabat cadascun, cadascuna, la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya en la forma de promesa o jurament. Que el secretari doni lectura a l'article 196 de la Llei Orgànica Electoral que estableix el procediment d'elecció de l'alcaldessa. Aquest passava al punt 5è, que és l'article 196, diu, en la mateixa sessió de Constitució de la Corporació... L'article 196 diu, en la mateixa sessió de Constitució de la Corporació es procedeix a l'elecció de l'alcalde d'acord amb el següent procediment. A. Poden ser candidats tots els regidors que encapçalin els seus corresponents llistes. Si algun d'ells obté la majoria absoluta dels vots dels regidors, és proclamat electe. Si ningú d'ells obté la dita majoria, és proclamat alcalde el regidor que encapçali la llista que hagi obtingut el major número de vots populars en el corresponent municipi. En cas d'empat, es resoldrà per sorteig. Per tant, poden ser candidats els següents regidors. Mercè Esteve Pi, per Convergència i Unió. Jaume Olivella Riba, per Esquerra Republicana, el senyor Ramon Guasch Vinyes, per Iniciativa Els Verds, la senyora Josefa Redondo Solís, pel Partit Popular, la senyora Margarida Camproví i Vendrell, gent de Begues Proqués Municipal, i el senyor Sadurní Vendrell, Massip, tot per Begues. Llavors, suposo que es proposen tots com a... són tots els que estan proposats com a candidats, els cap de llista, i aleshores passarem a anomenar per ordre de vots perquè expressin la seva elecció a l'alcaldia.
Llavors passo a la votació. Senyora Mercè Esteve Pi. El vot. Ai. No, no, a mi m'han dit que no. Mercè Esteve Pi. Senyor Joan Molina Molina. Mercè Esteve i Pi. Laura Granados Erli. Mercè Esteve i Pi. Maria Llaurado Fort. Mercè Esteve i Pi. Jordi Montanya Serres. Mercè Esteve i Pi. Jaume Olivella Riba. Jaume Olivella i Riba. Josep Atsuara Soriano. Jaume Olivella i Riba. Senyor Joan Guaix Pinyes. Ai, Ramon Guaix. Abstenció. Lourdes Grinyó Abad. Abstenció. José Ferredondo Solís. Abstenció. Fernando Moya Cantarero. Abstenció. Margarida Camproví Vendrell. Mercè Esteve i Pi. Senyor Sadurní Vendrell Massí. Mercè Esteve i Pi. Bé, aleshores queda de l'altura. Dos d'esquerra i abstencions. I els altres són quatre. Val, doncs... Bueno, de la lectura, bueno, s'ha obtingut la majoria de vots, la senyora Mercè Esteve Pi, 7 vots. Aquesta ha sigut... Sí, de la majoria, el que ha tingut la majoria de vots ha sigut Mercè Esteve Pi, 7 vots, Jaume Olivella 2 i 4 abstencions. Per tant, en base al que estableix l'article 196 de la Llei Orgànica Electoral, de règim electoral, la presidència de la mesa d'edat ha de proclamar electe de l'Ajuntament de Begues la senyora Mercè Esteve Pi, que encapçala la llista del Partit de Convergència i Unió. Senyora Mercè Esteve i Pi, jureu o prometeu per la vostra consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec d'alcaldessa de l'Ajuntament de Begues amb lleialtat al rei i respectar i fer respectar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya? Per imperatiu legal, ho prometo. Ara passaríem a donar-li la vara i que es canvieu de lloc. Sí, de lloc. Molta sort. Lloc, en primer lloc, gràcies per ser aquí. Avui és un dia molt emotiu. Vull agrair, abans de tot, deixeu-me que no m'oblidi, tots de vosaltres, tots sabreu que nosaltres, Begues, és un municipi que es va adherir a l'Associació de Municipis per la Independència ja l'any 2011 i que ho va fer-ho a través de plenari. Ara, des de l'Associació de Municipis per la Independència, i amb la mirada posada el 27 de setembre, s'han posat en contacte amb mi per fer-vos arribar un compromís amb el procés de cara a les eleccions plebiscitàries del proper mes de setembre, per tal que tots i cada un dels nous electes pugui decidir lliurement si es posen a disposició del procés. Jo us faré arribar un a un, abans de donar-vos la paraula, d'aquest compromís, i si és el cas, si voleu, el podeu llegir en veu alta. Ho deixo al vostre criteri. Si voleu anar-lo passant.
Us ho deixo al vostre criteri. Gràcies. Dono la paraula a en Sadurní Vendrell. Gràcies, alcaldessa. Bé, bon dia a tothom i gràcies per venir. Alcaldessa, regidors, regidores, vegatans i vegatanes, repeteixo, bon dia a tothom. Per acompanyar-nos en aquest moment que acabem de complir amb el nostre mandat democràtic de constituir aquesta nova corporació municipal on hem pres possessió dels nostres càrrecs. En aquests moments de solemnitat institucional vull mostrar la meva gratitud a tota la ciutadania de Begues, al qui ens van votar, i aquells que amb tota legitimitat van preferir altres opcions polítiques, a tot el meu reconeixement i lleialtat, moltes gràcies per participar a les eleccions. És molt important anar a votar, com es diu, no? L'abstenció que es va quedar a casa, doncs jo hagués preferit que fos de sempre del 100%, no? Perquè és on el poble pot decidir les coses. Per tant, els que veu anar a votar, gràcies. Felicitar i agrair també a tota la candidatura i membres de Tot per Begues pel treball fet i esforç en aquestes eleccions municipals, als quals com a regidor tinc l'honor de representar altre cop. També vull felicitar a tots els regidors i regidores electes de les diverses formacions polítiques aquí presents, totes elles dipositàries de la sobirania emanada del poble i en especial els companys i companyes de la passada legislatura que han treballat plegats i que avui ja no formen part del consistori. A ells també moltes gràcies per la dedicació a Begues. I l'última felicitació és pel grup de Convergència i Unió i per la seva victòria electoral i per la Mercè Esteve, que ha estat escollida alcaldessa de Begues. Bé, ara vull fer una reflexió. Avui comencem a caminar en una nova etapa que porta unes característiques especials. Primer de tot, hem conformat un equip amb majoria absoluta, integrat per CiU, gent de Begues i nosaltres, Tot per Begues. Un equip cohesionat i que es coneix a la perfecció, ja que hem treballat 4 anys plegats. Reforçat amb noves persones que portaran segur frescor i noves formes de fer les coses. Un equip preparat per treballar per Begues i responsable del que viu Catalunya, on els seus membres són conscients del que això representa i treballarem junts en aquesta direcció sobiranista. Tot per Begues, com a partit local independent, varen prendre la decisió de no signar d'entrada el manifest de les candidatures per la independència, ja que no estàvem d'acord en que es condicionessin unes eleccions municipals. Ho volíem fer després, i és la nostra decisió. Mai en cap cas ens hem manifestat en contra del procés sobiranista de Catalunya, i és per això que després de les eleccions el vàrem signar i entregar a la seu de l'ANC a Barcelona. No pas perquè ningú ens obligui o per interès, com molts podeu pensar, sinó pel nostre compromís de fer allò que nosaltres creiem sense directrius de ningú ni pressions de cap mena. Ja ho he dit, som independents. D'aquesta forma, doncs, avui queda garantit el nostre compromís amb Catalunya i considerem que no és important quan i com es prenen les decisions, sinó més aviat si aquestes es fan o no es fan. I dit això, pel que respecta a Begues tenim molts reptes i projectes, el camí ral, les línies elèctriques, el quedó de joves, el centre de dia i moltes altres que ara es faria extens llegir-los tots. Junts ho farem possible i des de l'equip de govern on estarem oberts a qualsevol idea i atenció que els ciutadans necessitin. I res més, per finalitzar vull agrair a l'alcaldessa Mercè Esteve la seva confiança depositada en el nostre grup, Tot per Begues, i el reconeixement a la nostra tasca i dedicació, on per nosaltres també és un goig tornar a formar govern al seu costat. Gràcies a tothom, visca Begues i visca Catalunya. Bé, per expressió democràtica de la voluntat ciutadana, anuncio que resto a disposició del nou Parlament del president del Govern de la Generalitat de Catalunya que es succeeix de les eleccions del 27 de setembre del 2015 per exercir l'autodeterminació del nostre poble i proclamar, juntament amb totes les nostres institucions, l'Estat català lliure i sobirà. Duro, no?
servirà Can Rubí. Si vols dir alguna cosa, és el teu torn. Gràcies. Bon dia a tothom i gràcies per estar amb nosaltres aquest dia, que és un dia molt emotiu per tots els que estem en aquesta taula. Felicitar a tot el consistori, els que estem en el govern, l'alcaldessa i els que també esteu a l'oposició, que també fareu la vostra feina. Com no, vull agrair a totes les persones que ens van votar fa 4 anys, les que ens han votat ara i les que no ens van votar també. Dic a gent de Begues, tant en Joan Capellades com jo mateixa, hem tingut l'orgull de dedicar el nostre temps i el nostre coneixement per millorar Begues, a partir precisament de les regidories que ens van ser delegades. Ara només hem aconseguit un regidor, però seguirem amb la mateixa disposició lluitant pel benestar de la ciutadania de Begues. Sabem que malgrat es faci el millor que sabem, mai podrem agradar a tothom, però això no traurà que el nostre esforç segueixi sent constant de cara a una il·lusió que va ser la que va originar el grup de gent de Begues: construir i consolidar un poble respectuós amb les persones, els animals i la natura. Gràcies per donar-nos l'oportunitat de seguir servint el poble de Begues. Respecte al compromís, nosaltres ja des del consistori, des de l'altra legislatura, doncs ja hem estat sempre a favor de la independència i efectivament doncs llegirem aquest document que ens heu passat, que és un compromís, juro o prometo per la independència, i diu així: per expressió democràtica de la voluntat ciutadana, anuncio que resto a disposició del nou Parlament i del Govern de la Generalitat de Catalunya que sorgeixin de les eleccions del 27 de setembre del 2015, per exercir l'autodeterminació del nostre poble i proclamar, juntament amb totes les nostres institucions, l'Estat català lliure i sobirà. Senyora Josefa Redondo, endavant. Jo només vull agrair a tothom que ens ha donat la confiança i a tots aquells que han treballat conjuntament amb nosaltres durant aquests darrers 4 anys, i aquells, evidentment, que han votat el paper. Nosaltres només hem de dir que continuarem treballant per Begues i per la seva gent. Senyor Ramon Basch, davant. Sí, bon dia a tothom. En primer lloc, vull agrair a totes les persones que esteu aquí la vostra presència. Crec que és molt important, i diria que imprescindible, que assistiu als plens i que pugueu veure i viure en directe com els càrrecs electes prenem les decisions en representació vostra. I de la manera com ho fem, que escolteu els debats i pugueu valorar quin ús fem de les atribucions que ens heu otorgat amb els vostres vots. Tot seguit, vull felicitar primer els regidors i regidores de Convergència i Unió i d'Esquerra Republicana de Catalunya, ja que han estat les dues forces polítiques que han incrementat la seva representació en aquest consistori. I a la resta, malgrat que segurament els resultats no són els que hauríem volgut, felicitar-los i felicitar-nos també per haver aconseguit representació i poder ser aquí i respondre a la confiança que una part de la ciutadania ens ha dipositat. El nostre grup, Entesa Begues Iniciativa per Catalunya Verds, amb els seus dos regidors, però comptant també amb el suport i la col·laboració de la resta de components de la coalició, ens proposem fer una oposició constructiva, ferma i exigent. Estudiarem en detall i analitzarem minuciosament els projectes proposats per l'equip de govern, sempre amb la voluntat de millorar-los en benefici de tota la població. Serem ferms en la defensa de les nostres idees, plasmades en el nostre programa, pel qual hem estat elegits regidors, i ho farem sent exigents amb l'actuació i la gestió municipal, posant per davant sempre el bé comú i la justícia social, però també fent propostes al govern per treballar-les conjuntament. Entenem que fer oposició no vol dir criticar per sistema. No volem fer ni farem una oposició reactiva. Quan discrepem, ho farem amb arguments i proposant alternatives. Serem actius i propositius. Defensarem en tot moment la transparència, la informació, la comunicació i la participació.
Vetllarem perquè qualsevol acció municipal sigui informada públicament a través dels diferents mitjans municipals disponibles. També insistirem perquè s'obrin processos de participació ciutadana sobre els principals temes o projectes que es plantegin. La participació augmenta el coneixement sobre les demandes de la ciutadania i ajuda a prendre les decisions més correctes. Alhora, els processos participatius, juntament amb la transparència informativa, permeten a la ciutadania fer un correcte seguiment de l'actuació municipal. En aquest mateix sentit, la nostra acció també anirà encaminada a aconseguir que els mitjans de comunicació locals siguin més plurals i imparcials i que es dediquin a transmetre allò que es fa des de l'Ajuntament, ja sigui des de l'equip de govern o des dels grups de l'oposició. I aprofitant aquest primer ple, volem fer una primera proposta que ens sembla imprescindible en aquesta línia que comentava. Demanem al nou govern que retorni al ple les competències que en l'anterior mandat es van delegar a l'alcaldia o a la Junta de Govern i que els plens tornin a ser mensuals. Només d'aquesta manera es pot garantir la total transparència en les decisions del consistori i que la ciutadania pugui seguir en directe, com deia abans, les decisions municipals. Nosaltres ens comprometem a treballar per defensar el nostre programa, que en definitiva vol dir treballar per les persones que viuen i treballen a Begues. I com a servidors públics estarem a disposició de tothom. Moltes gràcies. Senyor Jaume Olivella, arriba. Bé, bon dia a tothom. Felicitats a tots els regidors i les regidores. Felicitats a la nova alcaldessa, Mercè Esteve Pi. M'agradaria fer unes petites reflexions al voltant del procés que viu Catalunya i diu així. En la legislatura que avui comencem, tothom és cridat a decidir com volem que sigui el nostre poble en l'inici del procés constituent del nostre país, de la República Catalana. La independència és l'oportunitat per generar nous motlles per a la política municipal. Tenim l'oportunitat de superar totes les barreres que avui condicionen els governs municipals, començant pel finançament, per les competències per dur a terme noves polítiques socials, culturals i econòmiques, per apoderar la ciutadania begatana, propiciar la participació política, la transparència, el bon govern i la lluita contra la corrupció. En definitiva, per posar la política municipal al servei de la gent. Així mateix, des d'Esquerra Republicana, volem que tots i cadascun dels municipis del país, i especialment el municipi de Begues, empenyin el procés cap a la independència i siguin protagonistes de la imparable revolució democràtica que vivim. Avui han nascut els nous ajuntaments que protagonitzaran la fase decisiva del procés. És una qüestió clau pel país disposar d'alcaldes, regidors, consistoris i municipis compromesos amb l'exercici del dret a decidir i l'assoliment de la independència, fent costat a la majoria social i a les institucions de la Generalitat, el president i el Parlament. Els ajuntaments i els organismes supralocals, com ara els consells comarcals i les diputacions, seran una eina, sens dubte, decisiva per engegar el procés constituent i culminar-lo amb èxit a la proclamació de la República Catalana com a nou estat d'Europa. En aquest sentit, els càrrecs electes municipals d'Esquerra Republicana de Catalunya, en Josep i jo mateix, volem manifestar que, per expressió democràtica de la voluntat ciutadana, anunciem que restem a disposició del nou Parlament, del president i del Govern de la Generalitat de Catalunya que sorgeixi de les eleccions del 27 de setembre de 2015, per exercir l'autodeterminació del nostre poble i proclamar, juntament amb totes les institucions, l'Estat català lliure i sobirà. Gràcies. Bé, jo també felicitar a tots els regidors electes i agrair a tots els votants la seva confiança i garantir-los que des de l'oposició treballarem esperant no defraudar-los. Moltes gràcies. Bé, abans de finalitzar, no sé si vosaltres també voleu llegir-ho. Endavant. Bon dia a tothom. Prometo per la independència.
Per expressió democràtica de la voluntat ciutadana, anuncio que resta a disposició del nou Parlament, del president i del govern de la Generalitat de Catalunya que sorgeixin de les eleccions del 27 de setembre de 2015 per exercir l'autodeterminació del nostre poble i proclamar, juntament amb totes les nostres institucions, l'Estat català lliure i sobirà. Jo m'afegeixo a la promesa i prometo, per expressió democràtica de la voluntat ciutadana, anuncio que resto a disposició del nou Parlament, del president i del govern de la Generalitat de Catalunya, que sorgeixin de les eleccions del 27 de setembre de 2015, per exercir l'autodeterminació del nostre poble i proclamar, juntament amb tots els nostres, amb totes les nostres institucions, l'Estat català lliure i sobirà. Jo prometo, per expressió democràtica de la voluntat ciutadana, anuncio que resto a disposició del nou Parlament, del president i del govern de la Generalitat de Catalunya, que sorgeixin de les eleccions del 27 de setembre del 2015, per exercir l'autodeterminació del nostre poble i proclamar, juntament amb totes les nostres institucions, l'Estat català lliure i sobirà. Bé, bon dia. Jo, com la resta dels meus companys, prometo per la independència, per expressió democràtica de la voluntat ciutadana, anuncio que resto a disposició del nou Parlament, del president i del govern de la Generalitat de Catalunya que sorgeixin de les eleccions del 27 de setembre del 2015 per exercir l'autodeterminació del nostre poble i proclamar, juntament amb totes les nostres institucions, l'Estat català lliure i sobirà. Jo, Mercè Esteve i Pi, prometo per la independència, per expressió democràtica de la voluntat ciutadana, anuncio que resto a disposició del nou Parlament, del president i del govern de la Generalitat de Catalunya que sorgeixin de les eleccions del 27 de setembre de 2015 per exercir l'autodeterminació del nostre poble i proclamar, juntament amb totes les nostres institucions, l'Estat català lliure i sobirà. Gràcies de nou, gràcies a tots els que sou aquí i felicitar a tots els que avui són escollits càrrecs electes, els que ho són de nou i els que ja ho eren i repeteixen. Encarem i renovem de nou aquest repte amb humilitat, prudència, il·lusió i seny. També amb moltes ganes de seguir treballant pel nostre poble i pel nostre país. Ser regidor en un ajuntament, de la mateixa manera que assumir la seva alcaldia, és un compromís amb tot un poble que es manté viu les 24 hores del dia i els 365 dies de l'any. Les necessitats dels ciutadans d'un municipi ni s'aturen ni fan vacances. Aquesta és una responsabilitat que estic convençuda que tots els que avui assumim el nostre paper com a càrrec electe tenim ben present. Al llarg dels propers 4 anys, les persones que aquí representem les diferents voluntats que conviuen al nostre municipi haurem de fer front a nombrosos reptes i decisions cabdals. Conscients que som aquí i conscients d'aquest fet, hem decidit formar un equip de govern que sigui representatiu d'una àmplia majoria, que sigui plural i que garanteixi l'estabilitat institucional que Vegas es mereix. Aquest últim és un aspecte que considero fonamental i sobre el qual m'agradaria fer una breu reflexió en aquest inici de legislatura. Més enllà dels nostres sentiments i opinions, ens devem a la confiança que han posat en nosaltres les persones que viuen en el nostre poble. I per això us voldria convidar a debatre i tractar les qüestions d'interès per la nostra població des de les perspectives positives i de consens. No tinc cap dubte
de que la totalitat de les persones que ens han escollit ho han fet amb l'expectativa de que l'Ajuntament de Begues treballi durant 4 anys en positiu, que construeixi ponts de diàleg i que sigui el principal motor per viure en un poble encara millor. M'agradaria, doncs, agrair per avançat als regidors de Gent de Begues, candidatura per Progrés i Tot per Begues, la seva confiança en el projecte comú. Ja al llarg de la legislatura que tanquem han demostrat la seva fidelitat a la institució i als seus compromisos, i sé que aquest fet serà una garantia per portar a bon port la legislatura que ara comencem. Voldria aprofitar també l'ocasió per dirigir-me als begatans i a les begatanes en el seu conjunt. Durant els propers 4 anys aspiro a governar per a tothom, com ja ho he fet durant la legislatura que tanquem. Per aconseguir-ho em comprometo a treballar des de l'Ajuntament, sí, però mantenint un peu al carrer. Vull escoltar les vostres opinions i propostes i les vostres crítiques i les vostres queixes. Podeu comptar amb la mateixa predisposició que crec que he demostrat en aquests darrers anys. No tingueu neguit a l'hora de trucar a la porta del consistori, perquè és la porta de casa vostra. Involucreu-vos i sigueu participatius, perquè de les opinions que es quedin entre les 4 portes de casa vostra no en podrem treure profit. Ens trobem a les portes de 4 anys fonamentals. A ningú no se li escapa que hem viscut recentment una part de la nostra història que ha estat tan emocionant com complexa. La crisi econòmica i els seus efectes, els nous reptes que s'han plantejat al nostre sistema democràtic, el procés per establir el model de país que reclama la ciutadania, totes aquestes qüestions han revitalitzat el debat social i han fet que les administracions haguem d'assumir nous reptes. Al llarg de la legislatura que comencem, haurem de treballar per crear els fonaments que permetin que la recuperació econòmica es faci el més evident possible a Begues, per donar el suport institucional necessari a la voluntat majoritària dels catalans i catalanes, o per establir nous vehicles de participació i aprofundir en la transparència institucional que ens exigim. No dubteu que així ho farem. És molt el que esperem de nosaltres mateixos pel que fa a les grans qüestions del moment social i econòmic. En aquest sentit, m'agradaria subratllar que pel que fa al procés de sobirania nacional, formarem un equip de govern en el que tots els seus integrants estarem plenament implicats. L'Ajuntament de Begues oferirà en tot moment el degut suport institucional al govern del país en el camí que aquest ha emprès, i ho farem amb la mateixa il·lusió i esperança que hi ha dipositat la majoria de la nostra població. Però allà on haurem de posar el màxim de les nostres capacitats serà novament en els reptes que ens són propis i particulars. Així, alguns projectes que de ben segur hauran de marcar els propers mesos. Així, continuarem treballant en la pacificació del camí ral a través de la seva urbanització. Promourem la millora de la zona esportiva i el seu entorn. Insistirem en disposar de serveis de qualitat com poden ser el 4G, l'extensió de gas natural o una millora en el servei de l'aigua. I intensificarem l'aposta pel lleure i la cultura oferint una programació estable i promovent els espais per als joves al nostre municipi. Aquestes són només algunes de les fites que ens proposem assolir per incrementar els nivells de qualitat de vida dels que ja gaudim. Us prometo que l'honor de presidir aquest Ajuntament vindrà acompanyat de tot el meu esforç i dedicació, de la mà de la voluntat de servei, per servir uns ideals a la justícia social i a les llibertats, tant individuals com col·lectives. Finalment, no m'agradaria tancar aquesta intervenció sense garantir que posaré tots els meus esforços i capacitats en fer front a tots els reptes abans esmentats i aquells que hagin de venir. Sé que comptaré amb el suport del magnífic equip tècnic del nostre consistori i amb el treball i la dedicació de tots els càrrecs electes. Aquest és un camí que hem de recórrer entre tots. Hem de governar el present i imaginar el futur. Per tant, us ofereixo ambició de poble. Moltes gràcies, visca Begues i visca Catalunya.
Gràcies. Es dona per tancada la sessió. Gràcies a tots.